Merry Christmas! Hawaii, Bombay... Hola, xics i xiques! Vinc directe de Hawaii de recollir totes les cartes dels xics... Ui, no, que m'ha enganyat de sac. Este sí que sí! I ara em toca recollir les cartes que heu deixat vosaltres a la biblioteca de la Vall-Lluçó. Hola, Pare Noel, sóc Alejandra. Per què tens la barba tan gran? Benvinguts al Pare Noel visita a la biblioteca! Santa Claus, Sant Nicolás, viejito pascuero, és a dir, jo! Hola, Alejandra! T'agrada la meva barba? Ai, a mi m'agrada moltíssim. Crec que per l'any que ve em deixaré barba. Com em quedaria? Això ho arreglo jo! En un no res? Fem màgia! Estàs preparada? Sí. Vaig a fer. Força del Nadal, llum de les estrelles, que li cresca barba a la meua ajudant elfa! Ai! Però, Pare Noel, no veig res. Perdona, no m'ha eixit. Repetim. Força del Nadal, llum de les estrelles, que li aparega barba a la meua ajudant elfa! Oh! Meravellós! Ja tinc barba! Ai, que calenta estic! M'encanta, Pare Noel! Per això mateix la tinc. Imagina't el fred que fa a Lapònia, vivint en el cercle polar àrtic. A més, tenim 6 mesos de llum i 6 mesos de nit. Sí, ho has entès bé, Alexandra. 6 mesos sense de dia, sempre. I 6 mesos sense de nit, sempre. Aquesta barba em resguarda perfectament del fred polar i ni et compte la rasca que cau quan volen el trineu. La meua barba és com tindre una manta morellana incorporada. Hola, Pare Noel, sóc Natàlia. Et volia preguntar que com vas conèixer a la Mare Noela. Hola, Natàlia! Mare Noela va passar un dia per la fàbrica i volia ajudar. Li vas dir que necessitava una gran cuinera i ella ho és. Va començar preparant tots els dolços. Després, Mare Noela va començar a gestionar la fàbrica perquè no es faltara de res als follets i als elfs per a fer la seua labor. I també s'encarregava de la llista de tots els xiquets que naixen cada any. Oh, sí, tot és molt millor amb ella. A poc ens vam anar coneixent. Passejàvem amb el trineu, pel bosc, llegíem llibres junt a la ximenea, passàvem moltes estones juntes, xerrant, divertir-nos i a poc ens vam enamorar. Oi, Pare Noel, t'estàs posant tan roig com la teua roba. Ai, quina vergonya! I a més, s'encarregava de totes les llavors de la casa. Un dia vam tindre una reunió. Estava sobrepassada de treball i tenia tota la raó. Vaig haver d'aprendre a saber portar la faena de la casa i fer dolços. Així, entre els dos, formaríem un gran equip. Hola Papá Noel, me llamo María, tengo 11 años y mi pregunta es, ¿qué música sueles poner cuando repartes regalos? Amb tots vostès, i especialment per a Maria, el grup musical per a Pare Noel Band. Bon Nadal, són dies de pau, amb amor i alegria anem a celebrar. Hey! Uau! M'encanta la teva cançó! A mi m'encanta posar en el trineu aquesta. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Chan, chan, chan. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Quiere ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Chon, chon. ¿Sabes qué? Les coses que no coneixen són els regals dels xiquets! Això és un secret? Sí!
una història de Nelo Navarro, il·lustrada per Concha Llombard. Este llibre és El camí secret de l'aigua i ocorre a la Vall d'Ussó, quan un dia arriba una terrible tempesta més enllà de Sumet i de Pipa. Arriba i omple de neu tota la vall. Els Reixos Mags no hi poden arribar, però per sort, dos xiquets molt valents, en Peret i Pereta, salvaran les festes. Això sí, els ajudaran altres personatges fantàstics com l'abuela Mareta, el Moro Musa, Mil Hòmens o el gegant Pegabrams. Trobaran un camí secret que passa per les coves de Sant Josep.